Galeria. Part endins d'aquest cos hi ha les nobles estances amb accés restringit, on s'exposa la història que ha forjat el teu nom i les teves preguntes. De vegades t'avens a posar-hi la vista amb el toc displicent de l'hereu que passeja entre feixes de blat, qualsevol hora baixa. Però sempre somreus del destí la sorpresa. Per això hi ha una nit, amb la fulla esmolada, que la fosca revé i els retrats cobren vida, et recorden qui ets i et reclamen els deutes. Aleshores aprens l'alfabet de les llàgrimes i germina el dolor sota cada rajola.